Ara farem un ball de 64 temps. Es diu I Want to Dance, que és el que volem tots, Queremos bailar. I Want to Dance, que és del David Villelles. 64 temps, no té res tars. A dues parets. Començarem fent un pas endavant amb la dreta, un escap, un pas amb l'esquerra i farem una rodoneta. Ells diuen una rodoneta. Així, un cercle. Dues patades, quic, punta mitja més, rock, step i dos stoms. Un al costat i un altre més endavant. Tornem una altra vegada. Comencem. Pas amb la dreta, amb l'esquerra. La rodona, quic, dreta, esquerra, rock, step, stomp i stomp. Farem swivel, els talons a la dreta, tornem, i ara fem els talons a la dreta, ens quedem fent el quart de volta i un hook per davant amb l'esquerra. Rock, step, stomp, swivel, quart de volta, hook. Amb l'esquerra farem pas, lock, pas. Tornem una altra vegada des del començament. Pas dreta, pas esquerra, rodona, quic, volta enrere, rock, step, dos stomps, swivel, a la dreta, a l'esquerra, hook per davant. I un pas, lock, pas amb l'esquerra. Amb la dreta farem un mambo davant i un pas enrere. I ara hem de fer 3 quarts de volta i hem de tornar a la primera paret. Amb l'esquerra, aixecarem l'esquerra, pivotarem mitja volta i un quart més. Hem tornat a la primera paret. Tornem tot una altra vegada. Pas amb la dreta, pas amb l'esquerra, la rodona, quic, la volta enrere, dreta, esquerra, rock, step, dos stomps, swivel, quart de volta, hook per davant. Amb la dreta, pas, amb l'esquerra, pas, lock, pas. I amb la dreta un mambo davant, pas enrere. Pivotem mitja, pivotem un quart més. Amb la dreta farem un vodevil. Creuem, obrim, però aquest vodevil és marcant el taló i hook per darrere. El vodevil, creuem, obrim, taló, hook per darrere. Baixem la dreta, fem el hook per darrere amb l'esquerra. Baixem l'esquerra, hook per davant. Des del començament, pas endavant, dreta, esquerra, rodona, quic, mitja i mitja, rock, step, stomp i stomp, swivel, quarta volta, hook, amb l'esquerra el hook i amb l'esquerra pas, lock, pas. Dreta, mambo davant i pas enrere. Mitja volta i un quart més. El vodevil amb la dreta, creuem, obrim, taló, hook per darrere. Baixo, esquerra, hook per darrere. Dreta, hook per davant. Ara farem un ball a la dreta. 1, 2, girant un quart. Estem a la paret de les 3. Pas davant amb l'esquerra, giro mitja volta i hem de tornar una altra vegada a la paret de les 12 fent punta esquerra, baixem i un rock darrere amb la dreta. Des del vodevil. Creuem, obrim, taló, hook per darrere. Pas, hook per darrere a l'esquerra. Baixo l'esquerra, hook per davant a la dreta i el wave a la dreta, ball, 1, 2, quart de volta. Pas mitja volta, un quart més. Amb la punta, baixem, rock darrere. Ara marquem punta dreta i fem rock darrere amb l'esquerra. I ara fem amb l'esquerra, punta esquerra davant, girem mitja volta, un rock cap enrere. I per acabar farem una volta sencera cap endavant. I un pas, lock, pas. A veure, anem a fer. Havíem fet la punta amb l'esquerra, rock darrere. Punta amb la dreta, rock darrere. Aquí era mitja volta, punta endavant, girem mitja volta, rock darrere. I aquí hem de fer una volta sencera, fent punta davant, girant, volta sencera. Recollim l'esquerra, un hook i pas, lock, pas. Aquí haurà acabat el ball, a dues parets. Anem a fer des del ball, des del vodevil una altra vegada, vodevil amb la dreta, taló, hook per darrere, pas, hook per darrere, hook per davant, el ball amb un quart, 1, 2, un quart, pas, mitja, un quart més, rock darrere, punta dreta, rock darrere, punta mitja, rock darrere, sencera, punta sencera i pas, lock, pas. Per tornar a començar, pas amb la dreta, pas amb l'esquerra.
fem-ho tot el ball des del començament. Pas amb la dreta, amb l'esquerra, la rodona, kick, volta cap enrere, mitja i mitja, rock, step, stomp, swivel, quarta volta, cap a l'esquerra, hook amb l'esquerra, pas, lock, pas. Rock davant amb la dreta, mambo i enrere. Mitja i un quart més. Vodevil amb la dreta, marcant taló i hook per darrere. Pas amb la dreta, hook enrere amb l'esquerra, hook per davant amb la dreta. Ball cap a la dreta amb quart de volta. Pas davant mitja volta i un quart més. Punta, roc darrere. Punta dreta, roc darrere amb l'esquerra. Amb l'esquerra, punta davant, mitja volta, roc darrere. Volta sencera, pas, lock, pas. Anem a fer aquesta paret. Comencem. Pas amb la dreta, pas amb l'esquerra, la rodona, kick, volta cap enrere, mitja, mitja, rock, step, dos stomps, swivel, el hook cap endavant, pas lock, pas amb l'esquerra. Amb la dreta, mambo davant, pas enrere. Girem 3/4 fent, pivotant amb l'esquerra, mitja i un quart més. I el vodevil. Vodevil, taló, hook per darrere. Pas amb la dreta, esquerra per darrere. Pas amb l'esquerra, el hook per davant. Ball a la dreta, 1, 2, un quart. Pas, mitja volta, marco punta esquerra. Roc darrere amb la dreta, marco punta dreta. Roc darrere amb l'esquerra. Amb la dreta, punta davant, mitja volta, roc darrere, i ara la volta sencera, marcant la punta del peu dret davant, girant tota la volta, hook, pas, lock, pas. Tornem la paret de l'esquenes, la paret del 6, pas a la dreta, pas a l'esquerra, rodona, kick, la volta enrere, 1, 2, rock, step, 2, stomp, swivel i hook, pas, lock, pas. Mambo davant, pas enrere, mitja volta i un quart més. El vodevil, taló, hook per darrere, pas, hook per darrere, pas, hook per davant. Ball a la dreta amb un quart. Pas, mitja, punta esquerra, roc darrere dreta. Punta dreta, roc darrere amb l'esquerra. Amb l'esquerra, punta, mitja volta, roc. I volta sencera, pas, lock, pas. Tornaríem a començar el ball. Fem dues seguides, dreta, esquerra, rodona, kick, punta mitja, rock, step, swivel, el quart de volta, hook, pas, lock, pas, mambo davant, pas enrere, mitja i un quart més, vodevil, taló i amunt, pas, hook per darrere, hook per davant, ball amb un quart, pas, mitja volta, punta, roc darrere, punta dreta, roc darrere, punta mitja, roc darrere, volta sencera, pas, i comença. Dreta, esquerra, rodona, kick, mitja, rock, step, stomp, swivel, quart de volta a l'esquerra, hook. Amb l'esquerra, pas, lock, pas. Rock davant, pas enrere, mitja i un quart més. Vodevil, taló, hook per darrere, hook per davant. Ball amb un quart, pas, mitja, punta esquerra, rock, dreta, punta, dreta, rock darrere, punta mitja volta, rock. La volta sencera, pas, lock, pas, i començaria. Això seria tot el ball. Ara el posem amb la música.